Jo avui tinc una sensació, o ahir vaig tenir una sensació com agredolça, no? D'una banda, l'alegria de que finalment doncs, em van treure la causa, que vol dir que Fiscalia, després del judici, veu que no hi ha cap motiu pel qual jo hagi d'estar acusat i, per tant, retira l'acusació. Clar, això és el millor escenari possible, no? Perquè vol dir que no veu cap fet, no? Constitutiu de delicte i no haig d'arribar ni al moment de la sentència, no? Ja m'envien cap a casa. Per tant, alegria per aquest moment, perquè se diu el que en realitat va passar i quina va ser la meva participació. Però té aquesta sensació com agredolça, no? Perquè, d'altra banda, és, ostres, tot el temps, no? Tot el dany, en el fons, sobre una vida professional, no? Sobre una vida política, fins i tot, no? L'impacte que això té, o que ha tingut, i que, en el fons, encara que ara estigui exonerat, encara que ara m'hagin enviat a casa, doncs és evident que ja hi ha una pena que ha tingut lloc, en aquest cas, sobre la meva persona. Del cas de les antenes, per suposat, intentaré oblidar-me'n, tot i que l'impacte ja ha estat en la meva vida política i professional, intentaré oblidar-me'n amb la mirada i el cor posat, no? A veure com acaba pel company Josep Duran, no? Que espero que acabi com ha d'acabar i com seria la justícia que acabés, que és amb l'absolució. A vegades el servei públic té aquestes derivades, no? Que són molt pesades, són doloroses fins i tot, tenen aquest punt una mica de crueltat afegida, però que malgrat tot és superimportant que la gent que vol participar, la gent que vulgui millorar les coses a la seva ciutat, ostres, que no deixi de fer-ho, no? Que no s'agafi en aquestes disfuncions de vegades una mica del sistema que fan que et vegis allò al banquet dels acusats amb una causa que s'allarga anys i anys, que això no sigui motiu per no deixar d'intentar-ho, perquè hi ha moltíssima feina a fer i el servei públic, malgrat aquestes derivades, és molt xulo de fer, és molt bonic dedicar-se un temps com jo m'he pogut dedicar, no? A servir els veïns i veïnes de la meva ciutat, no? El millor que he pogut.